Aquest és un projecte que es va tirar endavant el mandat anterior i que per un seguit de problemes tant de conveni, de conveniar-se i d'entendre's amb els pàrquings com informàtics que hi va haver, bueno, informàtics tècnics, de fet, perquè això funcionés, va quedar en stand-by. Això és un tema que vam recuperar fa uns mesos. Ens hem tornat a reunir amb les places de pàrquing, ens hem posat d'acord, hem arribat a un acord funcional amb un mètode ara tècnic que sí que funciona i que servirà perquè aquestes plaques doncs, funcionin, aquestes pantalles, perdona. I per tant, durant els següents... No vull dir exactament perquè ara estem amb el tema del conveni de que això funcioni, perquè els pàrquings es faran càrrec d'una part de la inversió i del manteniment, l'Ajuntament de l'altra, i quan això estigui resolt doncs, podrem activar d'una vegada per totes aquests panells.